La situació precària del cau de l'agrupament Escolta, Nostra Dona d'Altura d'Olot, necessita una solució. Ja hem fet 60 anys i l'agrupament forma part de la vida de la ciutat. Les condicions del local ens limiten a l'hora de realitzar activitats. Sales en mal estat del sòl, manca d'aigua corrent, baixa intensitat elèctrica. És un espai altament recomanable i de gran valor, ja que es troba al bell mig de la ciutat, però envoltat de natura, fet que el converteix en una petita illa verda dins de la civilització, en què infants i joves creixen educant-se en contacte amb la natura, respectant-la i gaudint-ne. Aquest estiu, joves de tot Catalunya realitzaran un camp de treball per col·laborar amb la causa. La nostra demanda és que ens ajudeu fent petites aportacions econòmiques per aconseguir un local digne de tots i per a tots.